Des de l'any 1982, al poble de Santa Pau, al mig d'un parc natural, funciona una activitat lletera destacable. La Fageda, amb 270 vaques, va produir l'any passat 64 milions de iogurts, distribuïts a Barcelona i tota Catalunya del Sud. Un gran encert econòmic combinat a una atenció especial a les persones handicapades mentals, que formen 60% del personal. Soc en Baco Càmera, visc a Olot, tinc 25 anys, soc d'Olot, nascut a Olot, i m'agrada treballar aquí, a la Fageda. És una bona empresa, hi ha gent molt amable, molt eixerida, molt bona gent, i em dedico a baixar i a pujar caixes, també faig els palets, i també, segons el monitor o la monitora i el que em digui ella, jo faig una acció o una altra. Soc en Xavier Ocero, plegat, treballo aquí ja fa 3 anys, porto 2 carros, vaig a buscar la data que te diuen, has d'anar a buscar els carros, baixar les caixes i fer palets i aquestes coses. I posar els carros a dintre dels túnels, i treure'ls i posar a la càmera frigorífica i posar els carros ben posats. Esquizofrènics, psicòtics, els treballadors de la Fageda són diversos i tenen competències diverses. L'empresa s'adapta a les diferents discapacitats, amb un equip de psicòlegs i monitors. Nosaltres treballem a nivell territorial. Per tant, la funció de la Fageda és donar resposta a la necessitat d'inserció laboral del territori de la comarca de la Garrotxa. Ens trobem que poden arribar a trucar a la porta de Fageda persones amb un perfil més baix o persones amb un perfil més alt. Després, la nostra feina està aquí, des del primer moment, en poder valorar quines són aquestes capacitats, quina és la motivació laboral, quina és l'estabilitat emocional de la persona i, per tant, quina feina podria dur a terme. Després, la primera fase és molt important. Fer aquesta acollida de la persona, fer un bon procés de valoració i, a partir d'aquest procés de valoració, enfocar en quin lloc de treball podrà encaixar més bé. Cristóbal Colón, vostè és el fundador d'aquesta casa, de la Fageda, aquí a la zona de la Garrotxa. Com s'ha arribat a un model d'èxit econòmic com aquest d'aquí, de la Fageda? Hem pogut desenvolupar un projecte amb èxit des del punt de vista empresarial, però podem caure en la tentació de quedar-nos emmirallats de l'èxit econòmic i oblidar-nos de la nostra veritable raó de ser, que és la tasca social, o simplement tenir una mirada paternalista, una mirada buenista de cara a les persones, o oblidant que el mercat requereix d'una eficàcia, requereix d'un rigor, i l'èxit del nostre projecte és trobar aquest equilibri entre ser molt bons des del punt de vista empresarial, perquè si no el mercat te rebutja, nosaltres estem competint amb grans multinacionals, i el nostre objectiu és oferir feina a totes les persones que pateixen alguna malaltia mental o tenen alguna discapacitat de la comarca de la Garrotxa. És a dir, que el nostre objectiu és resoldre al 100% aquesta problemàtica social. En Cristóbal Colón, antic metge d'hospital psiquiàtric, ha creat un exemple d'empresa basat sus de la confiança en l'humà i el liberalisme econòmic, molt corrent a Catalunya. Amb 305 treballadors i una gamma de 21 productes, la Fageda és la segona marca de iogurts de Catalunya després de Danone. Exigència econòmica, exigència social, un model d'empresa únic a Catalunya i a Espanya.